Jo crec que el projecte que va encetar precisament el senyor Zaplana fa 20 anys està esgotat. Està esgotat i, a més, ha donat un resultat, crec jo, sincerament, al final negatiu. Després de 2 dècades tenim 30% de paro, 30% de deute i 30% d'exclusió. Per tant, aquesta és la foto finish d'aquest final de cicle. I aquest projecte ja està esgotat. Si en algun moment va tindre virtualitat, que les va tindre segur, i que va ser positiu en alguns moments del seu desenvolupament, ara ha fracassat. I per tant hi ha que generar un nou model. I aquest nou model, i aquest nou projecte polític per a la Comunitat Valenciana, al meu parer, passa per aquests eixos fonamentals. Regeneració democràtica i transparència, perquè hi ha hagut tanta brutícia, hi ha hagut tanta corrupció, que és necessari que hi hagi un pas d'higiene i una revitalització de les nostres institucions. Un segon element fonamental és que el model econòmic ha de canviar. Tenim que anar a un altre model econòmic. Aquest model econòmic de l'immobiliari i els grans events ha fracassat també. Un altre model. I després és evident que nosaltres no és només la financiació. Tenim una relació diferent en Espanya, perquè la nova financiació és una condició necessària, però no suficient, perquè el gran problema que tenim és que 2015 serà inviable absolutament la Generalitat Valenciana. No serà viable, no podrà pagar. No podrà pagar a ningú, ja no paga quasi a ningú, però és que aleshores no podrà pagar res, perquè sols el FLA, que és un crèdit que ens dona l'Estat, són 1.000 milions que haurem de pagar el 2015. És inviable. Per tant, hem de fer un nou model de gestió també de la Generalitat Valenciana. I hi ha que resetejar la Comunitat Valenciana, la Generalitat Valenciana, i hi ha que plantejar-se tot des de zero.